a tothom. Un vespre una mica curiós amb aquest sol que fa, però bon vespre a tothom. I comencem aquesta sessió de la... Us parlo com a secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, però també com a antic president d'aquesta societat i com a membre de sempre, que m'hi he sentit tan... Vaig tan a prop, eh? I per mi és allò que em fa molt de goig que l'actual president, en Gregori, i la seva junta m'hagin convidat a dir unes paraules de benvinguda amb aquest acte. I ho faig bé, tot i que vagi el tràfic de cada dia. El que fa la Societat de Química és el que fa la Societat de Química, i la Societat Catalana de Química fa molt, i ho fa molt bé. I no us ho dic per fer allò que se'n diu, no sé, floretes ens anem tirant. Ara sé el que fan 28 societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè m'estic encarregat d'alguna manera de seguir les seves activitats i de reunir-me amb ells i de tenir els canvis. Jo us puc dir que la Societat Catalana de Química està entre les més actives, les més potents, les que tenen idees més interessants pel conjunt, i crec que això ha de ser, primerament, un motiu de goig per tota la Junta actual, que ha sigut realment una mena de motor imparable amb aquestes iniciatives, de manera que algunes em fa goig perquè ens venen d'abans, de quan la Pilar la presidia, de quan em va tocar a mi o posteriorment, però ells han innovat, han treballat i bé. I un dels exemples més clars és el que fem avui, és a dir, com es han proposat atorgar uns premis per reconèixer la feina en diferents aspectes del que pot tocar la química. Potser no sé si arriben a tocar tots, però sí importants. Per una banda, evidentment, el talent científic emergent, és a dir, allò que esperem que vagi tirant endavant i que tant que en aquesta ciutat o en aquesta zona es parla que sembla que a vegades només hi hagi biomedicina, doncs no. Hi ha química molt bona, com hi ha física molt bona, com hi ha altres ciències o parts de la tecnologia molt bones. Potser el que hauríeu de fer més publicitat del fet. Però bé, aquests premis del talent científic emergent, sens dubte el de l'excel·lència, que ja seran per figures d'alguna manera reconegudes i consagrades, però teniu aquesta inventiva o aquesta originalitat de també premiar altres aspectes del que poden fer els químics, com és divulgar la nostra feina, la feina del químic, i també preocupar-se dels temes educatius, que són bàsics. I parlem, ahir vam tenir una sessió de debat, no m'allargaré molt, però vaja, com presideixo l'acte, prenc alguna llibertat. No m'allargaré, però hi vam fer un acte sobre el tema del català en la ciència i el debat que hi ha, que pot sorgir de determinats aspectes, no? El que representa el català a l'ensenyament, el que representa el català a les publicacions, el que representa el català en la producció de la ciència i evidentment, les visions diferents que des de l'Institut d'Estudis Catalans, que es cultiven una gran varietat de branques del coneixement. Les ciències experimentals tenen una part, però no la tenen tota. Per tant, vol dir que hi ha visions diferents del tema. Però jo penso que en l'actualitat, doncs, potser dels premis, evidentment, hi ha uns que són els del talent i els de l'excel·lència, són per si sols per tota l'obra que es fa. El de la divulgació és important i el de la innovació educativa. I els trobo importants, i en el debat ahir jo vaig voler recalcar-ho, perquè s'acosten temps complicats. De moment sembla que a l'entorn nostre hi ha hagut coses una mica curioses l'última setmana, però el que realment hi ha temps complicats és en altres territoris de parla catalana, com evidentment és el País Valencià i les Illes, davant del que pot ser iniciar un període
en el qual, esclar, es vagi, vaja, tota feina que s'havia pogut començar a fer o s'estava fent en molts aspectes de la presència del català a la ciència i a la formació de científics estigui ara clarament qüestionat durant una temporada que espero que sigui ben breu. Per tant, toca temps de resistir, i és clar, i això representa que la visió de tots nosaltres, membres d'aquesta filial de l'Institut d'Estudis Catalans, per pròpia definició, el tema de la llengua en el nostre context i sabent on l'hem d'aplicar, doncs penso que ha de constituir una militància especial, i per això m'hi he allargat amb aquest aspecte. En qualsevol cas, repeteixo, com a Societat Catalana de Química, una felicitació molt cordial, a més de tot l'equip de govern, per tot el que feu, i avui, perquè comença aquest acte, que ja no m'entendré més, en fer-lo, en expressar-ho, doncs dius que és un any més que ho feu, que no deixeu aquesta línia, que seguiu amb aquest entusiasme, que fa goig el que feu i que us sentiu ben orgullosos. O sigui que moltes felicitats i diguem que l'acte, no sé si declarar que l'acte ha començat, però és evident que ha començat, per tant, ja no faré més comentaris al respecte. Només una pregunta al president. Em toca presentar la taula, també? Doncs vinga, la presento. A la meva dreta tinc el, per qui no el conegueu, en Gregorio Jaque, que és el president ja reelegit de la Societat Catalana de Química i que és, esclar, a la piràmide és el cap de totes aquestes iniciatives. Tenim la Rosa Maria Mercè. No, és aquí. Per això, a vegades la Rosa i la Montserrat les dic confós sempre, Només quan les sento parlar, perquè és clar, una és de Tarragona i l'altra de Girona, queda molt clar el tema. Però diguem-ne que la Rosa Maria Mercè, vicepresident de la Societat Catalana de Química, aleshores tenim a la dreta del president, la Montserrat Era, secretària de la Societat Catalana de Química, i també tenim el tresorer, que és en Jordi Quadros, que evidentment és l'altre xicot que ens acompanya aquí a la taula. Fetes aquestes presentacions, la gent que mou conjuntament amb tots els vocals aquest quadre, gent tan treballadora i tan entusiasta, doncs penso que, o sigui, molt puntual, es poden presentar ja els premis on vulguis, Gregori. Gràcies. Vale. Molt bé, gràcies, Àngel, per estar aquí avui amb nosaltres i presidir aquest acte. Gràcies per les amables paraules que ens has adreçat. I jo aprofitaré, no? Sempre que puc, aprofito per fer una mica propaganda del que fem a la societat, llavors aprofitaré aquest acte per intentar això, donar, no? Fer difusió del que intentem fer o promocionar a la societat. Quan vulguis, sisplau, posa-la. L'objectiu és, tenim aquest acte aquí, que és l'entrega de premis, que ja anem per la tercera edició, o sigui, ja comencem a consolidar els premis, o sigui, estem molt contents. Va començar fa 2 anys, evidentment, aquest és el tercer, en època de pandèmia i tot això, i al final ja anem aconseguint que això esdevingui un acte ja que entre dins del panorama dels actes que es fan a la societat. Llavors ja, després del tercer any, encara hem de treballar una mica més amb la difusió, ¿vale? Perquè el número d'assistents als actes encara és una mica, diguéssim, que és millorable. ¿Vale? Deixem-ho així, que és millorable. Llavors tenim aquest com a actes, no sé si importants o que volem que es vingui la màxima gent possible serien aquest i el de l'acte del Premi Nobel al Nadal. Tenim un a l'estiu i un a l'hivern, no? D'aplegar la màxima gent possible i trobar-nos aquí una estona. Llavors, bueno, continuarem picant pedra a veure si al final ho aconseguim. D'aquí, és que pensava que no sortia, però aquí no surt. Bueno, és igual. El que us deia, intentaré fer un resum molt ràpid de les coses que fem a la societat i com veieu, si la societat no és nova en absolut, va començar el 31 i per tant
Ja encara no, però anem camí dels 100 anys. Vale? Evidentment, va haver un període pel mig on la cosa va ser prou fosca, però això no treu de que anem camí dels 100 anys. I, com veieu, bueno, es va constituir després, ja quan va arribar la democràcia, ja dins de l'IEC i demés, i l'any passat es va crear la secció jove dins de la societat, del qual també estem molt contents, perquè és la manera d'assegurar-nos que això continuarà rodant i que la gent més jove, que té molt entusiasme, també es vegi reflectida dins de la societat. D'altra banda, el fet de ser de la societat catalana, ja ho veig, el fet de ser de la societat catalana, pertanyem a l'EUQEMS, vale? És a dir, amb el ple dret, igual que qualsevol de les altres societats europees, com pugui ser la portuguesa, l'alemanya, l'espanyola o la italiana. Per tant, això és una cosa que heu de saber tots els que sou membres, vale? Que pel fet de ser de la catalana també sou de l'EUQEMS. I llavors us volia fer això, quatre flaixos de les coses que fem en diferents àmbits, vale? Per exemple, de presència en la societat, vam posar en marxa també paral·lelament amb aquests premis el reconeixement dels emplaçaments històrics, que l'objectiu és posar en valor justament emplaçaments històrics que han sigut importants dins de la química del país, dins de la ciència en general i, evidentment, dins de la química d'aquest país. I també anem ja per la tercera edició, o sigui, n'hem celebrat dos, que van ser Antoni Martí Franquès, Altafulla i l'edifici del Sucre a Vic, i aquest any, que fa poc va sortir la resolució, que és el Laboratori Químic de l'Ebre a Roquetes, i que ja us rebreu la informació quan surti, però serà al voltant de l'octubre o així, quan farem la celebració, que es posa una placa i es fa un acte de commemoració justament de l'emplaçament. I activitats diverses que van sortir una mica sobre la marxa. L'any passat era l'any del vidre i al novembre vam fer una jornada dedicada al vidre, o vam aprofitar a través del Santiago Álvarez, que ens visitava el Roald Hoffman, i llavors vam fer la presentació del llibre del Roald Hoffman. La setmana passada vam tindre el Fraser Stoddard, és a dir, en dos o tres mesos ens han visitat dos o tres Nobels. Aquest ritme baixarà. No es pot mantenir, aquest ritme no es pot mantenir. Llavors, més coses de comunicació i difusió, que és, o sigui, una cosa de la que hem de treballar més, vale? Però bueno, estem fent esforços en fer-ho. Tenim el butlletí des de ja fa gairebé un any, que el rebeu tots cada mes, on recollim tota la informació d'una forma que jo crec que ara arriba més, és més fàcil i més intuïtiu llegir-ho, no? Si fa com més ganes de llegir. Allí recollim tota la informació que ha anat passant al mes o que vindrà, vale? Més o menys surten de forma mensual. Tenim la plana web, que la vam estrenar també fa un any, que està tot actualitzat, més o menys, perquè requereix un esforç important, llavors ho intentem fer. I tenim el Twitter, que és molt actiu, i si voleu estar informats és la manera de seguir més en directe les coses que s'estan fent. I hi ha 1.397 seguidors. A veure si a l'acabar l'acte d'avui arribem als 1.400. Vale? No sé si aquí hi ha gaires amb Twitter, però els que tingueu, si encara no ens seguiu, si us plau, a veure si a l'acabar l'acte miraré i a veure si arribem als 1.400. La secció jove també té la seva adreça de Twitter, perquè ja us he dit que eren molt actius. Des de la comunicació i difusió, evidentment, tenim les publicacions, la revista científica, aquí tenim els editors, la Montse i el Ciril, la d'educació, que és un aspecte molt important, vale? Amb la revista de l'EduQ, o els clàssics de la química, que són traduccions d'articles, com bé diu el nom, de clàssics de la química, i que també portem un bon ritme. Ara tenim ja el darrer número, el tenim en publicacions, ja està entrat, a veure si aconseguim que surti el més aviat possible. Vale? Una cosa que també em refereixo sempre que puc, que és que tenim des del 2022 les traduccions de les guies de nomenclatura. Vale? Per tant, tots els que doneu classe o és igual el nivell a secundària, a la universitat, etc., o teniu algun dubte a l'hora de nomenar un compost químic, en català podeu anar directament a les guies, que les tenim penjades a la web. Vale? Jo recomano, jo ho faig als meus estudiants, els hi poso al campus virtual, els hi poso les guies de nomenclatura perquè les tinguin accessibles. Llavors, us recomano que les poseu també i us les podeu baixar directament de la web de la Societat Catalana. Vale?
Relacions amb l'empresa, aquí també intentem fer el que podem. D'entrada hem aconseguit tenir una relació estable amb Expo Química, amb la qual ens obre la porta d'estar en contacte amb empreses. I ara fa poc som col·laboradors d'Expo Química i vam estar participant. Bueno, aquí teniu la Nora, no directament des de la societat, però com a exmembre de la Junta, també en part. La Nora Ventosa, que estava a la Comissió de Treball de Transferència Tecnològica, i la Lourdes, que és la nostra representant, que és vocal de la Junta, la nostra representant justament a les comissions que hi ha al comitè que hi havia organitzador d'Expo Química. Sí, és una cosa que hem d'intentar millorar, que és la presència a les empreses, involucrar més les empreses a la societat o la societat amb les empreses. I de l'aspecte de recerca i docència, tenim reunions científiques, sí, la joia de la corona, que és la trobada de joves, on una de les premiades d'avui té un paper important en la gestació de la trobada, i que ja us anuncio que la del 2024, al gener, serà a Tarragona, i ja, o sigui, ara ja l'estem organitzant i serà a Tarragona. I, a més, hem volgut donar a la societat catalana estigués més implicada amb el món de la recerca, ¿vale? Perquè bueno, creiem que no ho estava suficientment, i llavors estem intentant justament això, que estigui present en el món de la recerca que es fa en aquest país. I el que hem fet és començar dues reunions temàtiques aquest any, una de química teòrica i computacional i l'altra d'inorgànica i organometàl·lica, que van ser un èxit, i en vista de l'èxit ja ens hem compromès a repetir-les d'aquí 2 anys i a més engegar d'altres àrees com la d'orgànica i bueno, analítica també, però ja ho veurem perquè hi ha més coses en joc. Però bueno, la idea és ampliar-ho a totes les àrees de la química i així que tota la química, la recerca que es fa en química, també es pugui veure representada dins de la societat catalana. Aquest és l'objectiu que ens hem marcat i a veure si l'aconseguim. Fem més coses, no les anomenaré, ¿vale? Aquí no les organitzem directament, però hi donem suport. Lo de l'acte dels Nobel, sí, això és el que us deia abans. La nostra idea és tenir 2 dies a l'any, un és avui, de poder veure'ns aquí i acabar fent una copa de cava baix al claustre, i l'altre és els Nobel, on hi ha reconeixement als nous doctors, etcètera, etcètera. Llavors, aquesta és l'objectiu que tenim. També tenim un aspecte molt important, que és el de l'educació. Ho ha comentat abans l'Àngel, però no el perdem de vista perquè és un dels aspectes que tradicionalment han estat més importants de la societat. El volem mantenir i donar més èmfasi si podem. ¿Vale? I aquí teniu, per exemple, una de les activitats que fem, que és les reunions, el debat, ¿vale? El debat de química que es fa, on bueno, hi ha una conferència que se li demana al conferenciant que la faci d'un nivell que pugui ser assequible per al món de secundària. Vale? Justament ha estat adreçat bàsicament a professorat i alumnat de secundària. I aquesta va tenir lloc no fa ni un mes que estàvem a la sala de baix. I també tenim premis. Aquí teniu, bueno, tenim la societat d'otorga premis a les tesis doctorals, als treballs de recerca de batxillerat, que es fan dins d'aquest debat de química que vam celebrar ara fa un mes, que té molt èxit. Vale, aquí s'hi presenten força gent i el que també hi ha un jurat i també té força feina a l'hora de decidir. I des de fa un parell d'anys vam posar en marxa el concurs de vídeos. Va sorgir com una idea arrel de l'exposició que es va fer aquí fa bueno, 2 anys justament de molècules que ens han canviat la vida. Vam fer un concurs de vídeos que va tenir molt bona acollida al món, especialment al món de secundària, el volíem fer a tot arreu, però on ha tingut l'acollida més gran és al món de secundària. Aquest any l'hem repetit, hem agafat Joan Oró com a tema perquè és el que és l'any Oró, llavors el ser un químic, més aviat bioquímic, però un químic, i també ha sigut un èxit, per tant la idea serà intentar seguir amb això. I, evidentment, el que ens porta avui aquí, que són els premis, ¿vale? Que ja estem amb la tercera edició, amb la qual ja podem dir que sí que s'estan consolidant. I aquí teniu bueno, els d'excel·lència científica, talent científic emergent, evidentment el món de la recerca, però, com comentava l'Àngel abans, també volem ressaltar el món de l'educació i de la divulgació. Per tant, hi ha també un premi a l'excel·lència educativa i un a la innovació educativa, així com un a l'activitat divulgadora, que aquest és l'objectiu de l'acte que fem avui.
I ja per acabar, simplement els agraïments. Vull agrair, que ho he posat aquí per no deixar-me ningú, a tots els jurats que han participat d'una forma o d'una altra en fer la selecció dels premiats i premiades. Evidentment, a tots els membres de la Junta i externs, perquè totes aquestes activitats, els membres de la Junta estan molt involucrats i aquí, com us podeu imaginar, hem hagut d'involucrar molta més gent que no està directament a la Junta. No? De fet, alguns esteu per aquí i de més. O sigui, per fer tot això fa falta que s'involucri molta gent i, afortunadament, quan hem demanat, la gent ha respost molt positivament i amb molt entusiasme, la qual aprofito també, ja que estic, per agrair-vos. Agrair-li a la Rosa, que està allà darrere sentada, però és l'administrativa i la feina ens facilita molt la vida. O sigui, a l'hora de la gestió, tot això, perquè surti bé, sempre hi ha algú que ha d'estar pendent de tot i nosaltres tenim a la Rosa, per tant, li vull agrair. I finalment a tots vosaltres per estar aquí, no? Avui amb aquest acte de celebració d'entrega dels premis. Llavors, dit això, ja jo m'acabo, no sé si m'he enrotllat molt o no, si sempre em passo una mica, però ja li passo la paraula a la Rosa Maria. Bueno, pel que fa als premis, en aquesta tercera edició s'ha confirmat l'elevat nivell dels candidats en els diferents premis, tal com ja vam poder observar amb les edicions anteriors, fet que evidentment dificulta la tasca dels jurats. És per això que animem, com fem cada any, els candidats que no han assolit el premi en aquesta ocasió que es presentin a les properes, ja que els mèrits aportats són més que suficients per assolir-ho, però malauradament el nombre de premis és limitat. Volíem remarcar que enguany no hi ha hagut cap candidatura del Premi d'Excel·lència Educativa i hem de ser crítics amb el fet de que no hem sabut arribar als candidats potencials, perquè estem segurs que als centres d'ensenyament hi ha excel·lents docents mereixedors d'aquest premi. I és per això que també avui volíem aprofitar per fer una crida de cara a la convocatòria del primer any perquè animeu a presentar-se a personal que cregueu que poden ser possibles candidats. Pel que fa al gènere dels candidats, que també crec que val la pena fer-ne una valoració, cal dir que en els premis de l'activitat divulgadora i innovació docent enguany han estat a favor de les dones. Hi ha hagut més homes que dones. En els de recerca, tot i que en els de talent emergent hi ha hagut una presència molt semblant de candidats, qual cosa valorem molt positivament, no ha estat així en els d'excel·lència científica, ja que enguany, malauradament, no hi ha hagut cap candidata, fet que no havia passat en edicions anteriors. I és per això que també animem a totes les persones candidates a presentar-s'hi i, si no, animar a altres candidats. Com sabeu, en aquests premis un es pot autopresentar o també pot presentar algú altre. Per tant, si considerem que hi ha algú que pot ser mereixedor d'aquest premi, doncs ho podem animar a presentar-lo, vosaltres el podeu presentar. Va? Llavors, des de la societat voldríem fer un agraïment als membres del jurat d'aquesta tercera edició i molt especialment aquells membres que formen part del jurat de les... Llavors, el jurat dels Premis d'Innovació Educativa i Activitat Divulgadora ha estat format per professors de reconegut prestigi en l'àmbit de l'educació, com el doctor Jordi Quadros, que tinc aquí a l'esquerra, professor de l'ICUES de la Universitat Ramon Llull i tresorer de la Societat Catalana de Química, en qualitat de president, el doctor Jordi Díaz Marcos, tècnic d'investigació de la Universitat de Barcelona i guanyador del Premi de l'Activitat Divulgadora de l'edició anterior, el senyor Josep Lluís Pau, professor de química secundària, actualment jubilat, la doctora Anna Rigol, professora titular de química analítica de la Universitat de Barcelona i guanyadora del Premi d'Innovació Docent de l'edició anterior, la senyora Maria Luisa Salgado, catedràtica jubilada de física i química i guanyadora de la primera edició del Premi d'Excel·lència Educativa, i la doctora Montserrat Heras, professora de la... ja l'hem presentada, la secretària de la societat, que actua com a secretària d'ambdós jurats. A tots ells volem reiterar el nostre agraïment per la tasca duta a terme. Pel que fa als premis de recerca, el jurat ha estat format pels professors també de reconegut prestigi internacional, la qual cosa també he de dir que limita molt les agendes, i aquest any ha costat trobar una data per reunir-nos tots, però al final l'hem trobada, que ha estat complicat.
I entre ells hi ha la professora Ludgard de Buitens, de la Radboud University de Nijmegen, als Països Baixos, el professor Joan Grimal, professor d'investigació que tots coneixem, de l'Institut de Diagnosi Ambiental i Estudis de l'Aigua, la CSIC de Barcelona, que va ser el guanyador de l'edició anterior del Premi d'Excel·lència Científica, el professor Martín Pomera, del Central Institute of Technology of Brno, a la República Txeca, el professor Jos Rix, de la Universitat d'Amsterdam, als Països Baixos, i en nom de la Societat Catalana de Química, jo mateixa com a presidenta i la Montserrat Heras com a secretària. També, novament a tots ells, agrair-los moltes gràcies, agrair-los el rigor i la dedicació a l'hora d'escollir els candidats. A continuació, fets els agraïments, procedirem al lliurament dels premis i passo la paraula a la doctora Montserrat Heras, que lliurarà els premis del talent científic emergent. Bona tarda a tots. El Premi del Talent Químic Emergent de la Societat Catalana de Química es va crear per distingir la trajectòria científica i la capacitat de lideratge de dos joves investigadors o investigadores en l'àmbit de la química. Com ja han dit, la decisió de la Comissió Avaluadora d'enguany no va ser gens senzilla per la quantitat i la qualitat de les candidatures presentades. Finalment es va arribar al consens de concedir els dos premis al Talent Químic Emergent 2023 a les doctores Carla Casadevall i la doctora Sílvia Osuna. Us presentaré primer la Carla. La doctora Carla Serrano es va graduar en química l'any 2013 a la Universitat de Girona. Després de fer el màster en catàlisi avançada i modelització molecular també a la Universitat de Girona, va iniciar el doctorat a l'Institut Català d'Investigació Química, l'IFIC, sota la supervisió del doctor Julio Lloret, qui acabava d'arribar a l'IFIC com a líder d'un grup de recerca. Malgrat la dificultat de començar un doctorat al mateix temps que el professor Lloret muntava, de la seva tesi doctoral basada en l'estudi del mecanisme de la fotosíntesi artificial utilitzant complexos moleculars de ferro i ruteni per la reacció d'oxidació de l'aigua, en van resultar 16 publicacions i dues patents. Després de defensar la tesi, l'any 2019 es va incorporar al grup del professor Erwin Reisner de la Universitat de Cambridge, primer com a investigadora postdoctoral del Consell de Recerca en Biotecnologia i Ciències Biològiques i tot seguit com a becària Marie Curie, fins l'any 2022. El grup del professor Reisner va aprofitar la seva formació en fotosíntesi artificial per desenvolupar sistemes biohíbrids per reproduir productes químics i combustibles utilitzant llum solar com a font d'energia. 11 publicacions en revistes de nivell i unes quantes més en revisió han estat el fruit de la seva estada a Cambridge. Cal destacar que, a part de l'estada a Anglaterra, la doctora Carla Casadevall ha realitzat estades en centres de recerca i universitats internacionals, Alemanya, Estats Units, Suècia i Països Baixos, tant en la seva etapa de doctorat com en la seva etapa postdoctoral. El 2022 va retornar a Catalunya per iniciar la seva carrera com a investigadora independent a la Universitat Rovira i Virgili i l'IFIC, gràcies al prestigiós programa de la Caixa Junior Leader Incoming Fellowship i a un contracte Ramón y Cajal que se li va concedir la primera vegada que hi postulava amb només 30 anys. La Comissió Avaluadora ha valorat molt positivament que la doctora Carla Casadevall hagi acumulat tots aquests mèrits en tan poc temps. Recordem que tot just ara fa 10 anys que es va graduar. Pel vostre gran potencial com a jove investigadora emergent, ens fa molta il·lusió, i a mi especialment, lliurar-vos avui un dels premis al talent químic emergent de la Societat Catalana de Química 2023. Moltes felicitats. Bueno, primer de tot us vull agrair per la vostra introducció més que generosa i també per el gran honor que suposa per mi una gironina, una catalana, el poder rebre aquest premi al talent científic emergent. Com molt bé ha dit la Montse, fa 10 anys tot just aquest mes que jo vaig acabar la carrera de química i mai a la vida m'hauria imaginat
que tal dia com avui estaria rebrent el premi del talent jove, bueno, el talent científic emergent. Per mi és tot un honor. Jo quan vaig començar la carrera ja tenia molt i molt clar, de fet des que tenia uns 15 anys ja tenia molt i molt clar que volia ser química i que volia arribar a tenir el meu propi grup de recerca i contribuir a poder entendre millor com funcionen certs processos i poder contribuir, ni que fos en petita mesura, a millorar el món en què vivim i la societat en què vivim. Aleshores, doncs, estic molt orgullosa perquè vaig estudiar a l'UdG, vaig tenir molts grans professors, alguns d'ells es troben també premiats en aquesta ocasió, com la Sílvia Osuna i la Lídia Feliu. Per tant, és doble honor i doble il·lusió poder compartir escenari i poder compartir premi amb elles dues, perquè sempre han sigut models a seguir i models en qui mirar per poder també dissenyar la trajectòria acadèmica. Vaig estudiar a l'UdG i després vaig anar a Tarragona. Però a l'UdG vaig tenir també grans mentors. Jo vaig fer el treball de màster amb el grup del Miquel Costas i del Julio Lloret i ells van ser dos figures molt claus a l'hora de transmetre'm l'interès científic, de transmetre'm la motivació, de transmetre'm el que significa perseguir un somni i lluitar per aconseguir el que vols arribar a tenir. Vaig seguir a Tarragona i després també me'n vaig anar a Cambridge. Totes aquestes estades a Cambridge també vaig tenir un gran mentor com l'Erwin Reisner, al qual també vull agrair. Ell és un home que és molt pragmàtic i sempre es va agafar la investigació de manera molt eficient i de manera molt pragmàtica per voler assolir tot el que et proposis. No? Aleshores, ell em va encomanar també aquesta energia a l'hora de proposar-te els projectes, a l'hora d'afrontar-los, i això també li he d'agrair. I ja finalment ara, en aquesta etapa de Ramón y Cajal, vull agrair a tots els meus companys de l'IFIC i sobretot a la Montserrat i l'Òscar de la Universitat Rovira Virgili per creure en mi i per oferir-me la possibilitat de començar el meu grup dins de l'INCAT i dins del seu grup. No és fàcil confiar en algú tan jove que encara no ha demostrat prous reconeixements i no és fàcil donar-los la confiança perquè puguin començar una línia de recerca molt nova i també amb riscos i confiar en que aquesta persona pot tenir potencial i pot arribar a esdevenir un líder científic emergent en el camp. Aleshores, estic molt contenta tant per la confiança i el suport de la Societat Catalana de Química com la confiança i el suport en el seu moment que em va donar l'UdG, l'ICIC, la URB i també doncs, totes les estades que he fet a la Universitat d'Arizona, on la professora Giovanna Ghirlanda també va veure alguna cosa en mi, em va oferir la possibilitat de treballar allà, a Suècia, en el grup del professor Morten Alkist, al KTH, on vaig poder fer una estada, al Max Planck, on la professora Serena de Vier també em va deixar estar al seu grup, aprendre espectroscopia. I després també a Groningen, en el grup del professor Wesley Brown, on vaig fer una estada també durant el doctorat i gràcies a això vaig poder aprendre un altre tipus d'espectroscopia per poder caracteritzar els intermedis que generem nosaltres al laboratori. Aleshores, al final un premi es dona a una persona, però és fruit de que en aquesta persona hi hagin cregut, hi hagin dipositat certa confiança perquè pugui arribar a assolir els mèrits que li porten a tenir aquest premi. Per tant, estic molt agraïda a tots els mentors que he tingut al llarg de la meva carrera i a totes les persones que han sigut un exemple a seguir, un model que m'ha fet lluitar per arribar a aconseguir el que ara tinc. I, bueno, per altra banda, ja des d'un punt de vista més personal, també vull agrair a la meva família, perquè, evidentment, quan la teva filla diu que vol fer ciència fa 15 anys enrere, doncs no és tan fàcil, no és tan comú com ara. I a més en una família on ningú tenia estudis i per tant va ser algú molt nou que jo volgués anar a la universitat i sobretot que volgués fer ciències. Jo vinc d'una família força humil, la part del meu pare són de pagès, aleshores doncs, era algú molt nou, sóc la primera doctora de la meva família i la primera persona científica. Aleshores, doncs, els he d'estar agraïts perquè no és fàcil a vegades entendre'm i sobretot en alguns moments de la carrera científica on, bueno, com tots sabem aquí, doncs, hi ha moments en els quals i tens moltes coses que se t'ajunten i no pots dedicar el temps que potser voldries a la família, no? Aleshores, també és d'agrair per part seva que puguin entendre aquests moments i tot i això donar-te suport, perquè a la vegada és quan més ho necessites. I sobretot vull dedicar-li el premi a la meva àvia, perquè bueno, tot i que ara no se'n recorda gaire, ella ha sigut un pilar molt fort. I ja està, moltes gràcies. Bé. Després de les emotives paraules de la Carla,
presentaré la doctora Sílvia Osuna. La doctora Sílvia Osuna es va llicenciar en química l'any 2005 a la Universitat de Girona. Va realitzar la tesi doctoral que va presentar el 2010 a l'Institut de Química Computacional de la Universitat de Girona sobre estudis teòrics de reactivitats de fullerens, sota la direcció dels professors Miquel Solà i Marcel Esguals. El seu doctorat ja va ser reconegut amb el Premi Extraordinari del Programa de Doctorat de Química del 2010. Del 2010 al 2012 va realitzar una estada postdoctoral en el grup de recerca del professor Kendall Hook a l'Universitat de Califòrnia, on es va iniciar en l'innovador camp del disseny computacional d'enzims, del qual n'ha esdevingut un referent internacional. El 2012 va retornar a l'Institut de Química Computacional i Catàlisis a l'Universitat de Girona per iniciar la seva carrera independent. Ha anat encadenant posicions finançades de prestigiosos programes com Marie Curie, Juan de la Sierva, també va ser investigador de Mònica Hall, fins que el 2018 va esdevenir professora investigadora ICREA. Actualment dirigeix un grup de recerca centrat en el disseny computacional d'enzims com a biocatalitzadors, que a dia d'avui està format per 2 investigadors postdoctorals i 8 estudiants de doctorat. Ja acumula 5 tesis doctorals dirigides i nombrosos projectes finals de màster i treballs a finals de grau. Són impressionants els projectes de recerca tant nacionals com internacionals que ha aconseguit. En destaco els més rellevants. El 2015 va obtenir del Consell Europeu de Recerca un Starting Grant. El 2020 un projecte del programa Human Frontier Science. O el darrer, el 2023, també del Consell Europeu de Recerca, un Consolidator Grant de 2 milions d'euros pels propers 5 anys. Fruit de la seva feina són les més de 90 publicacions en revistes internacionals d'alt nivell que ha publicat, per exemple, revistes tan prestigioses com Nature o Nature Communications. Ha estat convidada com a ponent en diversos congressos internacionals. És membre del Consell de les revistes ACS Catalysis i Chem Plus Chem. La qualitat i la quantitat de la seva trajectòria ha estat reconeguda en fins a, jo n'he comptat, 7 premis. No sé si me'n deixaré algun. Ja el 2016 va ser el Premi Recerca de la Fundació Princesa de Girona, el 16 també, Premi Jove Investigadora de la Real Societat Espanyola de Química, el 17, Premi Jove Investigadora de l'European Chemistry de la Divisió d'Orgànica, el 19, Jove Investigadora de l'empresa Lilly i la Real Societat, el 19 també, el Premi Nacional de Recerca Jove Talent de la Fundació Catalana de Recerca i Innovació, el 21, el Premi de la Societat Europea de Química i el 21, el Premi Marcial Moreno de la Divisió Catalana de la Real Societat. Val? Per tant, nosaltres arribem una mica tard. Val? Per tant, davant aquest acaparador mèrits, ens fa molta il·lusió llegir-vos avui un dels premis al talent químic emergent de la Societat Catalana de Química 2023. Moltes gràcies a la Societat Catalana de Química per aquest gran reconeixement, del qual estic molt, molt, molt contenta i molt orgullosa. Per mi és un honor i a la vegada doncs, una gran responsabilitat rebre aquesta distinció, que faig extensiva a totes i a tots els membres del meu grup de recerca, però també a l'Institut de Química Computacional, al Departament de Química, a la Universitat de Girona. Moltes gràcies pel vostre suport, per les vostres idees, per la motivació, per l'entusiasme i per tota la dedicació al llarg d'aquests anys que mostreu dia rere dia. M'agradaria també donar les gràcies als meus directors de tesi, com ja ha dit la Montse, el professor Miquel Solà i el professor Marcel Suart. I així com també m'agradaria donar les gràcies al meu supervisor de postdoctoral, el professor Ken Haug. Moltes gràcies a tots tres per contagiar-me de la vostra empenta, de les vostres maneres de fer i de viure la recerca. També m'agradaria donar les gràcies a la xarxa de col·laboracions que hem anat teixint al llarg d'aquests anys, especialment al professor Reinhard Sterner i al professor Bernard Hauer,
per tot el seu suport, la seva ajuda i el recolzament també al llarg d'aquests anys. I gràcies també a ICREA per l'oportunitat de formar part d'aquest gran equip i per ajudar-nos sempre que fa falta. M'agradaria també donar les gràcies als meus pares i als meus avis. Sapigueu que aquest premi és per vosaltres. Gràcies també als oncles i ties, als cosins, en Narcís i a la seva família, que ara també és la meva família, i a tots els meus amics, que també sou part de la meva família. Gràcies, tenir-vos al meu costat realment no té preu. I Narcís, gràcies per ser-hi sempre, tant si és a Castelló d'Empúries, a Sant Julià de Ramis, a Los Angeles o on faci falta. Bé, la meva recerca està centrada en el disseny d'enzims i de tots els dissenys que hem fet fins a dia d'avui, n'hi ha dos que són gairebé perfectes i aquests es diuen Pol i Ona. Gràcies, Pol, i gràcies, Ona, per fer-me somriure cada dia, per contagiar-me de la vostra alegria i fer-me oblidar dels problemes del dia a dia, per ensenyar-me a parar uns instants en el present, per observar, per valorar i aprendre de tot allò que ens envolta, perquè al final això és el que realment importa i del que va la recerca. Per últim, no voldria marxar sense felicitar també doncs, a la Carla Casa de Vall per aquest reconeixement que compartim. Em fa especialment il·lusió doncs, compartir-lo, perquè per mi la Carla és l'exemple de talent jove, no? Que cal premiar i que cal valorar i potenciar. També m'agradaria felicitar i donar les gràcies a la Lídia, no? Per tota l'ajuda també al llarg d'aquests anys, ja quan em vas fer classe, però també com a coordinadora del programa de doctorat de Química, no? Moltes gràcies. I finalment també m'agradaria felicitar doncs, el doctor Arian Keiji i la doctora Pilar González pels Premis en Recerca i en Divulgació. I res més, moltes gràcies. A continuació procedim a lliurar el Premi d'Innovació Educativa que ha estat otorgat a la doctora Lídia Feliu, professora agregada de Química Orgànica a la Universitat de Girona, en reconeixement a la tasca duta a terme en innovació educativa. Aquest any Girona per golejada, eh? La doctora Feliu té un excel·lent currículum investigador, que avui no detallarem, que ha compaginat amb la seva tasca docent i amb la seva activitat d'innovació educativa que l'ha feta mereixedora del premi. A la concessió del premi, el jurat ha tingut en compte la seva iniciativa i participació en diversos projectes d'innovació en docència universitària. És membre de la xarxa d'innovació docent en estratègies d'avaluació de la UDG, des de que la UDG va crear les xarxes d'innovació docent en el curs 2009-2010. Des de l'esmentada xarxa, que la Lídia Feliu ha coordinat alguns anys, ha publicat diversos articles i capítols de llibres sobre avaluació, ha impartit nombrosos cursos i també ha participat en l'organització com en la preparació de comunicacions o d'un nombre rellevant de congressos científics de docència. La seva participació a la xarxa esmentada, formada per professorat de diversos àmbits, la va introduir a l'avaluació entre iguals i a la coavaluació, que ha aplicat activament a diferents assignatures que imparteix. Per exemple, l'avaluació entre iguals, l'aplicada a l'avaluació de la competència del treball en equip i la coavaluació a l'avaluació de les presentacions orals. La seva experiència en aquest àmbit ha estat exportada a altres estudis de l'UDG i recentment la xarxa va obtenir un ajut de la Universitat de Girona pel disseny d'una plataforma digital, ABATREC, per a l'avaluació de la competència treball en equip, segons la metodologia prèviament dissenyada. El projecte ha estat recolzat per diverses facultats i s'està aplicant a 15 graus i 2 màsters, sent la doctora Feliu la responsable de la implementació de la plataforma a les assignatures dels 4 graus a la Facultat de Ciències. Aquesta plataforma inclou material formatiu tant pel professorat com per a l'alumnat i ha anat introduint diverses millores des de la seva creació. I tots els materials a la plataforma estan disponibles per a la comunitat universitària de la Universitat de Girona. I és per tota aquesta tasca d'innovació educativa que el jurat l'ha considerada mereixedora del premi. Lídia, enhorabona pel premi, del tot ben merescut.
Bona tarda a tothom. Bueno, el meu discurs serà una mica diferent dels anteriors perquè no és recerca, sinó que és docència. També una sorpresa per mi, perquè la majoria del temps el dedico a la recerca i, la veritat, ho haig de dir-ho, això que faig com a innovació docent ho faig quasi com un hobby. Ho faig hores que em queden o que trec de quan faig recerca. Rebo amb molta il·lusió aquest premi per aquesta sorpresa que us dic de la Societat Catalana de Química. Aquests dies he rebut multitud de felicitacions, però la veritat és que jo només tinc paraules d'agraïment i que ara vull manifestar en veu alta. Vull agrair, en primer lloc, als membres del jurat, que són els que van valorar les propostes que s'havien presentat i que finalment doncs, van decidir escollir-me a mi com a premiada. Agraeixo també a la Junta de la Societat Catalana de Química per aquesta tasca i també a tots els membres de la Societat Catalana de Química. Jo us dono l'enhorabona per convocar aquest tipus de premis. Considero que són d'una gran rellevància i vàlua. Per què? Doncs perquè moltes vegades nosaltres estem tancats a fer un tipus d'activitats, com per exemple jo, que em dedico més a la recerca, tal com he dit, i potser no se me coneix aquesta vessant d'innovació educativa. I gràcies a aquests premis doncs, ens fem visibles, a nivell del territori català, que considero que és molt important. Ara bueno, em moc cap a l'UDG, em vull adreçar als meus companys i companyes de l'UDG. En primer lloc, a les companyes de l'àrea de Química Orgànica, del Departament de Química, que de fet són les que em van empènyer a acceptar que se me proposés per aquest premi. I especialment vull agrair a la doctora Marta Planes, que és qui va presentar la proposta, companya de recerca, amb qui també fem tasques de divulgació i que, bé, des del dia que se'm va dir que se m'havia atorgat aquest premi, que crec que era el 6 de juny, doncs li dic que és la meva padrina d'innovació docent, tot i que és la companya més propera de recerca. Voldria fer extensius aquests agraïments també a la resta de membres de l'àrea de Química Orgànica perquè en cap moment m'han posat cap objecció quan jo he volgut introduir alguna innovació en alguna assignatura. Tot el contrari, m'han donat el seu suport i si ha calgut m'hi han acompanyat, que això també és molt d'agrair. Com ja s'ha dit, formo part d'una xarxa d'innovació docent de l'UDG, concretament en avaluació, que és en el que vaig o m'estic especialitzant. Aquesta xarxa, tal com heu dit, es va crear el setembre del 2009. Aquell 9 de setembre del 2009 ens vam trobar un conjunt de professors de diferents facultats i diferents àmbits de l'UDG, gens experts en avaluació, però tots amb una inquietud i amb moltes incerteses sobre aquesta pràctica que tots hem de fer a les nostres assignatures. Vam començar a treballar junts. Jo crec que hem après uns dels altres, perquè això de que puguis compartir les idees amb professors d'altres facultats i altres àmbits enriqueix moltíssim. Hem fet un treball en equip fructífer i bueno, precisament estem fent l'avaluació de la competència del treball en equip. I bueno, hi ha moments que passa una cosa molt maca i és que el meu grup de recerca habitual és l'IPSO, no? El natural, i en canvi amb aquest conjunt de professors hi ha moments en els que tenim la sensació de que estem en un altre grup de recerca. Per què? Perquè estem fent innovació i hem sabut, cosa que no ha estat fàcil, fer recerca en la innovació. Que això és el que jo penso que moltes vegades hem d'aprendre. Una cosa és innovar, tots podem innovar, però també hem de saber fer recerca en allò que estem innovant, que vol dir doncs, fer una anàlisi, una interpretació, treure uns resultats i al final doncs, escriure un article de recerca, però en innovació. Um,
Continuo a Girona, i jo ara també voldria agrair en el deganat de la Facultat de Ciències, l'ex-degà, el doctor Jesús Colprim, i també a l'actual degana, la doctora Mònica Iglesias, que fins fa poc era la responsable del pla d'avaluació de competències bàsiques en la nostra facultat i que em varen fer la confiança, tant en mi com a la xarxa, de que comencés a implementar aquesta plataforma que ara s'ha esmentat també, l'ABATREC, en assignatures de la nostra facultat. Bé, es dona la casualitat de que avui hi ha dos exestudiants i han patit, en certa manera, també les meves innovacions. És una casualitat, això. L'altre dia se'm va ocórrer, justament amb la doctora Osuna, i molt contenta de dir-te doctora, no? Perquè abans no t'ho podia dir, aquell curs acadèmic que ella estava fent quart, doncs jo que estava començant a pensar en totes aquestes coses, no ho va patir, i si ho va patir va ser només un tastet, però en canvi la doctora Casadevall ja ho va tastar de veritat i vam començar a fer una avaluació entre iguals. Bé, molt contenta d'aquesta casualitat i també és gràcies als exalumnes que aquestes coses van endavant, Bueno, els alumnes, els que tenim. No voldria acabar sense felicitar els altres guardonats que m'acompanyen avui. Moltes felicitats, que gaudiu del premi i jo us desitjo que el pas del temps no us faci perdre aquestes ganes de fer coses, que continueu en aquest camí, que intenteu encara ser millors. I ara, pel que fa a mi, almenys jo tinc l'esperança d'encomanar els que tinc a prop una mica, bueno, tot el que pugui, les ganes de fer innovació docent. És un nom amb nom propi i em passa una mica com m'han dit els anteriors. Som el que ens envolta, som el nostre entorn. Sense l'entorn no seríem el que som i jo no estaria aquí. Per tant, és un premi també al Departament de Química de la UdG, a la Facultat de Ciències i a la UdG. En definitiva, jo crec que és un premi col·lectiu. També he de donar gràcies a la meva família, que és molt curta, però que han tingut molta paciència. I només de dir que la innovació docent l'he fet a hores lliures, com un hobby, ja podeu imaginar això què vol dir. Res, molt agraïda de rebre aquest premi i resto a la vostra disposició per tot allò amb el que us pugui ajudar. Gràcies. Bona tarda. Ara em correspon a mi doncs, presentar el següent premi. És un honor presentar a la doctora Pilar González, premiada en aquest tercer premi de la Societat Catalana de Química a l'activitat divulgadora 2023. Us la presento breument perquè intentar explicar-ho tot plegat doncs seria una mica difícil i, per tant, farem una breu introducció. Segur que tots vosaltres us n'hagueu adonat o no, en algun moment heu tingut a les mans o al davant alguna cosa de les que ha fet la Pilar. I segurament, després us ho preguntaré, però segurament no ho sabeu. La doctora Pilar González Duarte es va llicenciar a la Universitat de Barcelona, llicenciada en Química, després va fer un màster a la Universitat de Michigan i el doctorat a la Universitat Autònoma de Barcelona, en la qual es va doctorar en Ciències Químiques, en Química Analítica, i després on va estar treballant com a professora titular primer i catedràtica després. L'activitat divulgadora és d'aquelles coses que, com sabeu tots els que esteu a la universitat o esteu a prop d'algú que està a la universitat, primer valoren la recerca, després et pregunten per la teva docència, i s'ha acabat.
Per tant, és allò que passa més enllà de tot allò pel que et pregunten. I per tant, quan algú destaca per la seva activitat divulgadora, és que ja està posant una voluntat, unes ganes, un recorregut que va molt més enllà del que ningú t'està demanant. Doncs bé, en el cas de la Pilar, l'activitat divulgadora més potent comença en el moment en què és presidenta de la Societat Catalana de Química, el 1995, del 1995 al 2002. L'única presidenta de la Societat Catalana de Química que hem tingut fins al moment. Esperem que no ho haguem de dir durant molt temps, però de moment és així. I a partir d'aquí, la seva activitat divulgadora no ha cessat. De fet, ja se l'ha citat indirectament dues vegades en l'acte d'avui. Sí, qui va arrencar la trobada de joves va ser la Pilar, una de les persones que ha estat al darrere de l'exposició que ha donat peu al concurs de vídeos que vam arrencar. Doncs l'any passat també ha estat la Pilar, entre moltes altres coses. Només cito tres de les coses, per citar-ne tres, amb les que més probablement us heu trobat, de les moltíssimes coses que ha fet la Pilar per la química, per fer-la més visible i per fer-la arribar, doncs, més enllà del que correspon als companys recercaires i als alumnes que tenim a classe, que d'això es tracta divulgar. No? L'any 2000, la Pilar va ser una de les organitzadores de l'exposició Tot és Química, que ha estat gairebé durant 20 anys al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Si alguna vegada heu anat a Natec a Terrassa, doncs haureu vist una exposició de química, de les poques que hi ha en museus. De fet, la química li costa molt d'estar als museus. És cosa de la Pilar. Si algú ha tingut a les mans en algun moment alguna de les dues taules periòdiques que ha fet la Societat Catalana de Química, la més estàndard i aquella que té unes formes estranyes amb les abundàncies dels elements químics, hi ha les mans de la Pilar al darrere. Igual que hi ha les mans de la Pilar en moltes de les exposicions que s'han vingut fent aquí a l'IEC i algunes d'elles també han rotat en altres centres, doncs, com les dues exposicions que es van fer durant l'any internacional de la química, l'exposició sobre Marie Curie i l'exposició sobre els elements químics, i també l'exposició sobre la taula periòdica a l'IEC que es va fer en l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics, o la que s'ha citat abans de les molècules que ens han canviat la vida. I una última cosa. Alguns heu tingut a les mans el llibre aquell, Els elements, que llibre negre, gros, amb unes fotos espectaculars, les traduccions de la Pilar. Algú no ha passat per alguna d'aquestes coses? Algú no ha tingut a les mans alguna d'aquestes coses? Més d'una, no? Doncs moltíssimes gràcies, Pilar. És un honor, és un plaer otorgar-te el Premi a l'Activitat Divulgadora 2023. Bé, la presentació que faré no respon exactament
el que hem vist a les meves antecessores, a les quals també vull felicitar. I vull afegir quelcom que no tenia previst, després de l'amable presentació d'en Jordi Quadros. I és que fa temps jo vaig sentir una persona que dirigia un moviment pacifista: si vols canviar el món, crea un estat d'opinió. I jo amb la divulgació científica vull crear un estat d'opinió. La ciència val la pena. I el nivell d'un país està relacionat amb els coneixements científics de la seva gent. I dit això, vaig a començar amb una breu presentació que, en realitat, com ja ha esmentat en Jordi, el punt de partida del meu viatge pel món de la divulgació científica comença, de fet, el 1995, quan esdevinc presidenta de la Societat Catalana de Química. Per què fer divulgació científica? Doncs perquè la ciència és el coneixement organitzat del món real, de tot el que ens envolta i de nosaltres mateixos. I la pregunta és: pot deixar d'interessar-nos? I després, perquè també cal fer saber que gràcies a la ciència, en els darrers 200 anys, les nostres condicions de vida han millorat molt més que en tots els segles anteriors. Els objectius principals de l'activitat divulgadora, ha sigut transmetre, particularment als joves, que sens dubte són els dipositaris del futur, que la ciència és atractiva i entenedora i que ciència i progrés són indissociables. L'esperança de vida a Europa l'any 1800 era de 33 anys. Avui l'esperança de vida a Europa és de 83 anys. Aquest augment de 50 anys, repeteixo, aquest augment de 50 anys és degut a la ciència. I això ha estat l'eix central de l'exposició que vàrem dur a terme l'any 21-22, aquí a l'IEC, Molècules que ens han canviat la vida, i que va ser visitada per un nombre molt important d'alumnes, 3.000 alumnes, els quals vàrem convidar, dintre del web en què anunciàvem l'exposició, amb aquest vídeo que us convido a veure. Les activitats que he fet al llarg, o que he participat al llarg d'aquests 28 anys, és obvi que és impossible de resumir en dos o tres minuts que em queden de l'exposició, de la presentació. Solament faré un petit tastet. Jo del que vull dir és que han anat des d'alumnes de primària fins a professors de batxillerat i d'institut, i que, per exemple, a la taula periòdica, com també citava
en Jordi Cuadro ha estat un objecte important d'atenció, atès que la taula periòdica és l'eix vertebrador de la química i una eina indispensable per l'aprenentatge d'aquesta disciplina. Hem intentat fer un reconeixement a científics perquè els alumnes, la gent jove i tothom en general entengui que la ciència no cau del cel cada dematí, sinó que és fruit de l'esforç, de la dedicació de moltíssimes persones que han deixat moltes hores de la seva vida. Aquí tenim l'homenatge a Mendeleev, que sens dubte és indiscutible que el mereixia en els 100 anys de la seva mort. Hem fet trobades de joves investigadors, aquesta va tenir lloc a Sitges, va ser la primera l'any 2000, i és una tradició que ha anat no solament seguint, sinó millorant, augmentant, i que té encara molt camí per recórrer. Sempre a mi m'ha preocupat què fa el món anglosaxó. L'any 2023 a Barcelona no ha de ser el mateix que l'any 2023 a Harvard, a Cambridge. És que són més lletjos nosaltres, són més tontos, són més mantes. Per tant, hem agafat els llibres que ens ha semblat de referència perquè també tinguéssim doncs, llibres de divulgació. Aquest llibre, l'única condició que cal per llegir-lo és tenir una mica de curiositat. Ha estat seguit per d'altres llibres. Hem fet exposicions, com també ha esmentat el Jordi Cuadros, el centenari del segon Premi Nobel de Marie Curie, i també era l'any internacional, el 2011, any internacional de la química, molècules que ens han canviat la vida, l'exposició que varen fer l'any passat i que, com he dit, va tenir un èxit important, un acolliment important. I després, sobre la taula periòdica, aquesta va ser l'any 2019, que també va ser l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics. Totes aquestes visites han tingut visites guiades, és a dir, els alumnes han vingut, han estat rebuts i acompanyats i se'ls han fet unes explicacions que estaven preparades per fer l'exposició el més entenedora possible. I ara ja acabo. A mi em va agradar molt llegir una història sobre Humphry Davy. Humphry Davy és un científic important, sens dubte, britànic, entre altres coses, president de la Royal Institution, i que va veure els apunts que prenia Michael Faraday quan una persona li havia regalat les entrades que s'havien de pagar per assistir a les conferències de Humphry Davy. Quan Humphry Davy veu els apunts d'en Faraday, Humphry Davy i una família terriblement humil, el Humphry Davy li diu, demà pots venir al laboratori. Això obre les portes a un científic que mereix la primera fila de tots els científics de tots els temps. I jo, quan he parlat dels objectius de la divulgació científica, me n'he descuidat un. El perquè de tot plegat. Doncs, per descobrir Faradays que encara no han estat coneguts, que encara no han tingut aquesta oportunitat. Això és el que es mereix les persones i això és el que es mereix el nostre país. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Junta, al president, no sols pel premi, que agraeixo, sens cap dubte, sinó per la idea de donar premis. Em sembla excel·lent. És un país que es donen en l'àmbit científic pocs premis. Tenim poca tradició de premis, ens costa donar premis. Jo crec que aquesta idea és absolutament fantàstica. Gràcies al doctor Jordi Llorca, que em va presentar, em va fer candidata a aquest premi. Gràcies a l'IEC, a la secció de Ciències i Tecnologia, a la Societat Catalana de Química, pel seu suport i pel finançament de moltes d'aquestes activitats, que no han estat gaire cares, també ho haig de dir, perquè hi ha molt voluntarisme, molt. I després a les desenes de persones que amb professionalitat, amb il·lusió, amb dedicació i amb esforç han fet possible totes aquestes activitats. Moltes gràcies.
Un darrer agraïment a la Pilar abans de tornar-li el premi que li he pres momentàniament. I és simplement comentar que la dotació econòmica del premi n'ha fet cessió a la Societat Catalana de Química per continuar les activitats de la societat, cosa que t'agraïm enormement. Molt bé. Doncs ja m'agafa la paraula, Jordi, i passem ja a l'últim premi que entregarem avui, que és el de l'excel·lència en recerca 2023 i que seria concedit al professor Arian Clarke. Començaré dient que, quan també aprofito quan puc i ho dic, que la química no és el problema, sinó que acabarà sent la solució o part de la solució als problemes que tenim avui en dia. I dic això perquè les contribucions científiques del professor Arian Clarke justament van en aquesta direcció. És a dir, un dels problemes que tenim avui en dia, evidentment, és el CO2 i els efectes que tenen el CO2. Per tant, s'han de buscar maneres de reagafar i reutilitzar aquest CO2, o també passa amb els residus de base biològica, que és un altre dels àmbits que amb els que està treballant. És a dir, la química i la recerca en química seran els que donaran resposta a aquests problemes. Per tant, la imatge que té la química socialment de moltes vegades de que és algo brut, de que és algo, és a dir, res més lluny de la realitat, perquè de fet serà la que ens donarà, no solucionarà tots els problemes, però part dels problemes que tenim els solucionarà la química. I el premiat d'avui, justament, la seva recerca va en aquesta direcció. O sigui, justament, com he dit abans, és el cas del CO2 o els residus de base biològica. Sí. Per comentar un altre dels aspectes, és a dir, la seva trajectòria no ha estat sempre acadèmica, també ha estat en el món de l'empresa, per tant, ha combinat tots dos mons i m'imagino que això l'ha ajudat molt a l'hora de plantejar millor o amb una idea més clara els seus camps de recerca. I l'última cosa també que vull comentar, no sé si vau veure fa un temps un programa, bueno, fa no gaire un programa TV3, que parlava sobre la recerca a Catalunya i tal, del qual jo particularment vaig acabar bastant indignat, perquè em va semblar més una mica de propaganda que no pas un retrat real de com està la recerca en aquest país. I el que passa és que ho porto a aquí també per dir que en aquest cas sí que és un èxit de la recerca a Catalunya, perquè el professor Arian Clarke és talent importat. ¿vale? És a dir, ell es va formar a Holanda, va fer la seva tesi, tota la part inicial de la seva carrera la va fer a Holanda, però tot el desenvolupament realment important i el qual l'ha portat a ser premiat avui, l'ha fet aquí. Per tant, en aquest cas en concret sí que la importació de talent podem dir que ens podem felicitar tots mútuament. Dit això, passo a entregar-li ja directament el premi i ens farà la seva conferència, on aquí sí que ens explicarà ell la seva recerca. Vale, primer el concurs, no? La recerca és un treball en equip. Aquesta és la conclusió més important d'avui, almenys des de la meva perspectiva. Al llarg dels anys he tingut el privilegi de treballar amb una varietat de persones de molts països i cultures diferents. Aquest discurs està dedicat a ells, ja que comparteixen tant com jo aquest premi. Vull agrair-los tot el treball i la dedicació al llarg dels anys a l'IFIC i també agraeixo a tots els col·laboradors la recerca productiva que hem aconseguit al llarg dels anys. L'IFIC i l'ICREA han estat molt importants en la meva carrera.
I des que vaig començar la meva carrera independent amb dues institucions, he sentit el seu càlid suport per assolir l'excel·lència en la ciència. Més recentment, també Cerca i Vist s'han implicat en la meva carrera i agraeixo amb dues organitzacions el seu suport a l'ISIC i al Sistema Català de Recerca. He tingut el plaer d'obtenir finançament de moltes organitzacions i destaco els projectes realitzats amb l'ajuda d'Acció, Agaur, Mineco, Missin, Horizon 2020, Accions, Marie Curie, etc. A més, vull agrair el finançament obtingut a través de diverses col·laboracions amb la indústria, que involucren SAVIC, BASF, Henkel i UQIFA. Segurament, espero que en un futur proper hi hagi moltes més coses. A nivell personal, vull donar les gràcies a la meva dona, Joana, i mi família per el seu suport i dedicació constants. Vull també agrair a los professors Miguel Perigàs i Javier de Mendoza per la seva creença en mi per ser un investigador independent en el ISIC. Moltes gràcies a les professores Diegues i Caballol i el professor Oscar Pàmies per la col·laboració en el màster de la Universitat Rovira i Virgili i molt més. Com a nota final, vull felicitar també la doctora Casadevall i les doctores Feliu i González i Osuna per els seus respectius premis. És important destacar el gran fons de talent científic que hi ha a Catalunya. Per últim, però no per això menys important, agraeixo a la Societat Catalana de Química l'increïble honor de rebre el Premi a l'Excel·lència, que és un immens plaer i em dona moltes satisfaccions. Moltíssimes gràcies. Just more simple to explain chemistry in English, at least for me. So first of all, I want to share with you that I'm really feeling an honor to be part of the Catalan system. And Gregori already indicated that actually the most important part of my career was developed here in Catalonia. And second, which I think is also very important to stress, that I've had the pleasure, and I still have the pleasure, to work with a lot of young talent every day. And that is, I think, for me, an inspiration to continue and trying to, what I call, transfer my knowledge in my best capabilities to the younger generations and make them, prepare them basically for a sustainable future. This is what I see as most important. So today, what I want to do with you is share with you nothing else than a journey in carbon management. This sounds very economical, but is by no means a way to sell you this chemistry. Carbon management and recycling. And the way we do that is using catalysis. And the catalytic community in Catalonia is very, very strong. We have seen that, I think, in, when was it? January or February, when we had the meeting here. And it was a fantastic meeting. Where does our inspiration come from? Well, it's not difficult to understand that if you want to work on the recycling of biomass, or you want to do something with all this CO2 that we are emitting, yeah? Think about any process where you're burning fuel, or you're burning wood, you're having a barbecue, or fireworks, yeah? This releases actually a lot of CO2. So what to do with that? Yeah? There are problems now with these high levels of CO2 in the atmosphere and also the effect it has on our climate. So these are two
challenges that have inspired the work that you will see today, at least a glimpse of it. And the first one is related to the carbon cycle. I think most of the people here understand what I mean by carbon cycle. Yeah, it's a natural cycle where we emit carbon, or nature emits carbon, and it recycles it. For instance, you know, photocatalysis or photosynthesis. However, due to negative effects that we impose on our, on our surroundings, this equilibrium that we had before is now, well, disturbed, so to say. So we have to find ways to recycle the excess of carbon that we are emitting to our ecosystems. The second thing that I think will probably speak to your imagination. If you go out here and you walk 100 meters, you see exactly what I mean by problems that we have with plastic pollution. You see plastic pollution everywhere. If you go to the beach, to the other side of the world, there is plastic pollution. And another problem associated with plastic in the environment is the formation of microplastics. And we are still at the very, I would say, start of understanding the toxicity issues that we have with microplastics ending up in our ecosystems, in the environment, so in the oceans and so on. So this has inspired our research, and this is basically a larger framework, set by, well, these are the Sustainable Development Goals defined by the UN. Yeah? So this is a larger framework where we like to think, to contribute to, and these are the major challenges that inspires still, I have to say, the research that we are doing today. A picture says 1,000 words. That's a famous phrase. Everybody probably knows it. I just want to show you a couple of examples where we try to contribute to the recycling of waste, what we call waste. Carbon dioxide we call a waste. Yeah? Natural compounds like terpenes. If you think about limonene, everybody has consumed at some point in time a juice, or maybe I should say orange juice. And orange juice, typically what you do, you throw away the peel of the orange. Yeah? In that peel, you can extract limonene. So it means that you recycling part of that waste into a feedstock, a useful feedstock, as you will see. Fatty acids. You know, from the biodiesel industry, what do you do with all this excess of fatty acids? Well, you can recycle that, and you can design new plastics. Yeah, that's one of the things that we are doing. So in the end, this is, you could say, our overall goal, overarching goal. We want to realize a circular economy or circular chemistry, meaning that if you compare it with a linear type of chemistry, where you have a feedstock, you make an intermediate, you make a final product, and then you dispose of the product, and it ends up in our environment. And if you're lucky, it is not toxic, and it will not do anything. But this is, of course, utopia. What we want to do, we want to close the loop. And we want to say, okay, at the end of life of that product, we want to recycle it. And if the product, for instance, is based on polymers, how to recycle those polymers back to the monomers that you started with, or maybe with some other useful starting materials for chemistry. So this is essentially what we call the approach, or conceptual approach, of turning waste into value, into products that you can actually sell on a market, that we can use. And what we do, we use catalysis. Catalysis for us, what we call a CAT. This is EU language, EU project language, for those that, that have been exposed to that. Key enabling technology. And this is just one project that we are now basically actually executing, which is called decarbonize. So we want to decarbonize with new technologies our societies, yeah, to contribute to a circular use of our carbon. This is one slide that summarizes, I would say, 20 or over 20 years of research. So it's not easy, of course, but let me give it a try anyway. So the research carried out in my group initially actually started off with something completely different, supermolecular chemistry. So I was trained by, among other people, of course, but Javier Mendoza, who also at a later stage came to ICIQ to run his group.
And at some point in time, I got inspired. We all need inspiration. Yeah. So I was inspired by one of the people working in the field of CO2 catalysis, yeah, that turned carbon dioxide into polymers. And I found that really, really exciting. And so we started working in that field, and that has now culminated into, I would say, a lot of interesting results. And I will show you just a few later on. So we work on, at least this is one research line, carbon dioxide catalysis and valorization. How can we convert this, I would say, well, infamous, you know, molecule into something useful? Yeah, how can we turn waste into value? This is just an example where, you know, we can make an heterocycle, we can combine it with bioactive compounds, and I will show you how we want to use that in due course. We also work on biopolymer synthesis. Yeah, it was shortly introduced by the chair of or the president of the SCQ. And what we want to do, we want to make materials that are bio-based, so they have a better and a more interesting carbon footprint. I will show you some examples of that. And third, the third line that we have is, if we make out of CO2 heterocycles that are functional, then that functionality helps us to design new applications. Applications in advanced stereoselective synthesis. This is just one example where we made, using that knowledge, an alkaloid. Yeah, this is geolandine, but anyway. Okay, so let's start first how we initiated our research. And the important thing here is catalysis. Yeah, if you want to do catalysis, it sounds obvious, you need a catalyst. And which catalyst are you going to use? So we came up with our own catalyst. This is typically a very good idea, but it can, of course, take a long time to get there. And this postdoc, he's now at the University of Alcalá de Henares, he designed this complex. So these are our working horses, as you sometimes hear in the literature. And so we studied this transformation, yeah? And I'm not gonna go into very much detail. I just wanna sketch the major developments. So if you take an epoxide, you combine it with CO2 and your catalyst, you can make a heterocycle. And those heterocycles at that time were already reported, but we wanted to go beyond the state of the art. This is what we need to do. We want to create new knowledge. We want to make new molecules, new functions, new materials. So we pushed ourselves actually quite a lot, and this was very important in order to give that, area a push. Why do we want to focus on what we call organic carbonates? Yeah, carbonates that are based on CO2. Well, they have actually a lot of interesting applications. Yeah. So if you think about lithium ion batteries, I'm sure that everybody in this room has a phone. Well, maybe not the younger ones there, but, well, they have, yeah, well, you know, everybody. Or, and probably most of the people have a laptop. So those, you know, I could say equipment, but those, let's say, small pieces of technology, they are typically empowered by a lithium ion battery. Yeah. So if you think about the size of that market, that is huge. And then knowing that organic carbonates can be used as electrolytes that are part of that lithium ion battery, I think it says enough. Biodegradable polymers, in this case polycarbonates, that's another interesting application. If you think about polyurethanes, I would bet that you are sitting on a polyurethane right now. Yeah. So if you would stand up, you feel, you know, where you're sitting on. It's probably made from a polyurethane. And these polyurethanes in industry, they are made from isocyanates, and isocyanates are toxic. Yeah, especially the aryl isocyanates. So finding an alternative for making polyurethanes, I think it makes you sit more comfortably. Yeah, at least that's what I hope. So this is also an interesting development. And making more complex molecules from CO2 could initiate, I think, a whole new development in pharmaceutical development, yeah, but also in fine chemical industry. And hopefully you will be convinced at least a little bit more at the end of this presentation. So first I wanna
talk about this first line of research. How can we turn CO2 into something potentially useful? And this is just an example that I selected to showcase what you could do potentially. Yeah. So you have to have dreams and you have to start somewhere. From that point on, you can evolve. So this student and this postdoc, they combined their forces and they made this drug molecule. Yeah. It's not a, at least for organic chemists, it's not a, like a hugely complex molecule, but it's based on the use of CO2. Yeah. At some point in time, we're using CO2 as a reagent in order to make, well, basically design and make this coryza protol. So this is just one example where you can use this small molecule, which is fairly stable, but if you use catalysis and you use the right catalyst with the right properties, you can make something potentially useful. This was a very important development, and the reason for that is, well, I'm going to explain it now. Typically, chemistry in this area is based on the use of CO2 and epoxides, and additives. You need additives, mostly halide-based additives. That is very typical. Halide-based additives are not necessarily a problem if you do your gram-scale synthesis in the lab, yeah, but if you want to make tons of material, then you run into problems, yeah? Halide-based derivatives are known to be corrosive, so this could damage your reactor. So if you want to commercialize, you need to come up with a potential alternative, and this is what we did. So we found a way to basically bypass this route and to design a new route, yeah? A new route to make heterocycles from carbon dioxide. And that route, in most of the cases, does not need that halide, yeah? And the important thing here is, and this is important in all of our research, that we try to improve the sustainability, yeah? The greenness of the processes. This is, I think, one of the most important tasks we have in chemistry. So with this, and also with this slide, or at least the information on this slide, we were able to develop a lot of chemistry, that we have recently and maybe published to some extent 3, 4, 5 years ago. This is the basic understanding that we have. And key to get a better understanding is collaborations. Yeah? So you cannot do everything yourself. You have to collaborate. And by doing collaborations, I like collaborations that are equal to 1 + 1 = 3 and not 2. Yeah? So you create synergy and you create knowledge that you would not be able to create by yourself, or maybe by taking 2 pieces of information and combining them. So where you see the best developments is at the cross-boundary parts of let's say, science. And so Carles Bo, who's also at ICQ, and Atsushi Urakawa, who's now at Delft University, was also part of ICQ. We teamed up, and this was like a, you could call it a triangle type of approach to understanding better how to design CO2 catalysis and CO2 conversion processes. What can you do now with these molecules that you base on CO2? So what is the outlet? I always ask my students, it's nice that you can do this, but what do you want to do eventually? You have to dream. You have to come up with a potential solution for a problem. So one of the ideas that we came up with is to use CO2, turn that into a heterocycle. And if the heterocycle is something that you can polymerize, you can create a polymer. And for those that are not familiar with polymer science, polymers are the most important ingredients of plastics. Yeah, so if you want to design a new plastic, you better know how to make your polymer. And basically what a plastic is nothing more than a formulation. It is a polymer, you have additives, and the third component that is important is how you then do your formulation, at which temperature, which conditions, which machines, and so there you make your functional material, a plastic beaker, a pacemaker that you're going to use in somebody's body. So in this sense, we designed this approach. I'm not going to go go through all details, but the important thing here is that we were finally able, after several attempts, to design heterocycles that we could polymerize.
And this polymerization is depicted over here. Yeah, so this is a polymerization process. There are many ways to make a polymer. This is just one. And this is just to show, you know, as organic chemists, we like to show molecules, yeah? We like to show off, essentially. This is not always useful, but it's a little bit how the field operates. So if you are able to introduce different functional groups and different substituents, you can control eventually the properties of your polymer. That is the key message here. And this is what we have done. So this is just one example. You can create a polymer. But if you now replace here, you know, that group by other groups, and we have done that, yeah? So we have done that. Here are just a few examples. You can change the properties. And you can actually design new applications. So one of the things that we have done, I will just say this in word, I will not show it through any structure. You can here conjugate. What does it mean? You can take a drug molecule and connect it to this polymer backbone, and eventually, and this is where we want to go, design drug delivery systems that are also degradable. Yeah? That's one of the things that we are working on. And we have created the first steps. So this is just one example. This is a second example that is not referring to polymers. Yeah? This is referring to, can you design maybe ways to have drug intermediates, you know, with a process that allows you to change, let's say, that drug at will. Why is that important? If you want to develop a drug, you need to be able to have this modulation, to change the properties by changing in the molecule different groups for others. Yeah? I always say it's drug discovery and drug development. They go hand in hand. And this is just one example. So if you look here, these are known drug molecules. And using this cascade process, we like cascades, multi-step processes so that we don't have to isolate an intermediate product. Yeah, that saves time. You don't have to use a lot of chemicals, and you can use fewer chemicals. So it makes it more sustainable, yeah, and maybe less costly. Okay, well, again, I will not go through all the details of the chemistry, but if you look at the resemblance of these, what we call Benz-fused six-membered cyclic car bimates, you can see that, you know, there is a reasonable resemblance. And this, as far as we know, is the one and only method out there that is able to make a whole series of these derivatives, and we hope that this inspires, let's say, further developments in this area. Second line of research, polymers. Why would you think about making polymers that are based on CO2? Why would you ever think about that? Yeah? Or using renewable sources, why is that needed? Well, as you may know, there are several polymers out there that are very persistent. Yeah? Polyethylene is one of them. How do you recycle polyethylene? It's not easy. Yeah, it's not easy. And there are other polymers that cannot be easily recycled. This was our inspiration at the time, to get started with polymer science. So this is a polymer which is called commercial polycarbonate, PC, polycarbonate. And you will find that polymer back in aircraft windows, yeah? Whoever's going to fly in the next couple of days, remind yourself that you're looking through a window that is partially based on polycarbonate, yeah? Or protective glasses. This is for the younger generation, a little bit outdated, yeah? The CD. You will probably say, what is this? Yeah? Anyway, some protection, windows of a BMW. I don't have a BMW, but, you know, we're getting there. That is also made of polycarbonate, at least partially. So if you look at the size of that market, yeah, BPA, so this is bisphenol A-based polycarbonate, that was around $20 billion. Well, I don't know about you, but I cannot imagine that number, yeah? Well, at least not in my bank account. So this polycarbonate, that's nice. It has very good properties, but there is one major problem. If it ends up in our ecosystems, it decomposes, and when it decomposes, it gives rise to metabolites, yeah, decomposition products. And some of those are toxic. Yeah, they are known endocrinic disruptors, so to say. Yeah, so they have anti-hormonal activity, which is not good, I can tell you that. This is just a list of some other applications. There's a huge potential.
And so we said, okay, is there a way we can design these polycarbonates in a different fashion and make it more attractive and more sustainable? Yeah. So how would you do that? Well, what we thought is that limonene, and now coming back to my limonene, my preferred limonene. This is limonene oxide, by the way. So if you envision here a double bond, you get limonene. Yeah, just to inform you. And so limonene is something you can extract from, you know, citrus fruit. I have a lemon tree in my garden, so I always, you know, tell people I take the lemons in the morning to work, and at the end of the day, go back with a plastic bag. Yeah, this is what I tell people, just to give them a feeling, a visual on what you can do with it. So we design a process to make polylimonene carbonate. Polycarbonate, but now based on something that is bio-based, yeah? So this is almost fully bio-based polycarbonate. And the important thing here to stress maybe is that there are, in this world, as far as we know, there are only two processes known that have been developed. One by an American scientist and the other one here in Catalonia, yeah? So I'm proud of that. We can do that under mild conditions. This is important for those that are a little bit more into this matter. I mean, this is good or very good, very attractive. There is also an easy modulation of the properties of this polymer. And the reason for that is that we have here what we call functionality. And that functionality we can convert, yeah, as organic chemists and change the properties. So you can make the polymer, for instance, more apolar or more polar. Yeah. So if you think about textile, and you walk down the street, not today, but any other day where it's raining really, really hard. Yeah? You want to make sure that your textile is not absorbing all this fluid. Yeah? So that it repels the fluid. You could do that by coating your textile with a polymer that is water repellent. Yeah? So this is just one way of thinking. And so we designed this process, and the good thing at our institution, at ICIQ, or IFIC, is that we have a development unit. It's called Thistle. Yeah? So Fernando, at that time Morgan, and more recently David, have been working on various aspects of this polymer or polymerization process, yeah, to make it more suitable for transfer, tech transfer, or maybe commercialization. So we can scale this up. Yeah, this is important. When you work with industry, and you say, well, we designed a new polymer. They say, okay, could you send us a kilogram? Yeah, this is a typical question that you get. Send us a kilogram. If you work in organic chemistry laboratory, you're already happy if you can produce 1 gram and send it off, yeah? But together with Fernando and his team, we did this, and we did a lot of process development. So we looked at a lot of different properties of these polymers, functionalized polymers, to look at even antibacterial activity, things like that, to design new applications. Another thing that is very important for a polymer, that it is recyclable. And the reason for that is simple. We have to go to circular polymers, polymers that we use, and at the end of their function, yes, they need to be recycled, easily recycled. My vision on that is very simple. You can have biodegradation, so if the polymer ends up in, you know, let's say your backyard, you would not have to worry that once it decomposes, it forms a threat, yeah? So it's toxic or something like that. My vision goes beyond that. I want to design catalytic processes that can turn a polymer back into the original monomers. Yeah? So one catalyst to make a polymer and a different catalyst to go back to the initial state. This is unfortunately not one catalyst that rules them all, yeah? Like Lord of the Rings, but anyway. Okay, so we've been working on tech transfer. We are working also on an EU consortium where we will address, you know, new application, textile application, packaging applications. I mean, that is probably one of the most important things that we have to take care of in our societies, right? So we have to get rid of all this plastic packaging unless you can make it fully recyclable. I talked about functionality. This polymer, this is just a representation, so it's a, you know, very long macromolecule. This polymer you can functionalize. Functionalization for people that work in industry is of the utmost importance. Yeah? And this is just a very simple oxidation reaction
that allowed us to design what we call a bioepoxy. If you talk with people in industry, I've been in industry for 3 years, they talk about epoxies, yeah? Epoxy resins. For those that are familiar with that, epoxy resins are used to harden a polymeric material, to give it function. But nowadays, some of these epoxy resins, they are considered to be toxic or at least non-ideal. So with this in mind, we teamed up with a group, yeah, in Barcelona at the UPC. Elaine, she was part of this development. And we designed new formulations, yeah. And in that way, we were able to make new adhesives. So here you see a material that has, actually, well, the dolly. I always tend to forget that name. The dolly contains part of that material, then you put it on a surface, and then you measure the adhesive strength, yeah? So this is what you do. And it showed that our adhesive actually functions really well, yeah? So this is just one type of application that we have developed. So being a little bit closer to the market. And we also compare that with formulations, with examples that are out there in the literature and out there also in industry. And it compared really well. So this is a very promising result. The last line that I want to discuss is a little bit more organic, but I try to keep it low profile. And it is all about designing heterocycles that are based on CO2, equip them with a certain functional group that allows you to do chemistry that you will not be able to do otherwise, at least from our view. And this is just a cyclic organic carbonate, yeah, that is equipped or functionalized with a double bond, yeah, a vanillic double bond. And the good thing is that we understood very quickly that we could do what you call decarboxylative reactions. In this case, this is an allylic compound. We use palladium. In that particular case, I will come back to this point later on, where we can avoid the use of palladium. And what happens then is you can do a number of allylic substitution reactions, yeah? And this is, allylic substitutions are probably one of the most important carbon-carbon and carbon-heterobond formation reactions in organic chemistry. And we were interested in controlling stereoselectivity. So this is fully stereoselective, a double bond with four different substituents, and we can control the stereoselectivity. This was for us the most important thing in this particular exercise. You can introduce other groups. You can make more complex compounds. We all did it. It works. It was very fruitful. The second thing we did, it was not just doing stereoselective synthesis, but doing enantioselective synthesis. And I think I have to raise my two hands. And everybody working in organic chemistry would probably understand what I'm trying to say now. So if you want to make a chiral molecule, you need to control basically the asymmetric induction in a particular transformation. And that gives you either a right-handed or a left-handed molecule. And you know, the two hands that I have, they actually express that in the best possible way. So these are two non-superimposable isomers. Yeah? They are not the same, as you can see. They are not the same. My thumb is here on different sides. There is never a way that I can make them superimposable. Yeah, okay, this way, but then there are two faces. This is the same in organic synthesis. Yeah, so you have to control what we call facial control or facial induction of chirality. So allylic amines here, shown here and here, there are two examples that we investigated are very important for making, you know, bioactive compounds, drug molecules. Allylic sulfones, also important. We actually, in that particular project, we designed the drug molecule, we made it, yeah, with our, and also mechanistic studies we performed, but I will not go into too much detail. Functionality, I'm going to emphasize it once more. You can have a double bond functionality, but there are other functionalities like this triple bond, yeah, and then you can access other kinds of chemistries. And in this particular case, they are empowered by copper or nickel in one singular case. And
If you're trained in organometallic catalysis, then you know about the wealth of chemistry that you can access using different metals. So one metal allows you to do certain chemistry, and another metal allows you to do other chemistry. So copper and alkynes, they pair really well. It's really a good combination. So look at this molecule and look at the complexity that we can create out of this, you know, relatively simple, again, I'm going to repeat, CO2-based heterocycle. Yeah, that is what we do. We have been working on other things, like I will show you an example, but from these kind of molecules with functionality, so you can make allylic, propergylic, 1,3-diene, and also E9 intermediates. We're constantly developing the field. And one of the things that I didn't highlight so far is the use of mechanistic analysis. Yeah, we learn from people, young people, now looking at Carla, we learn from you, but also from others that work on mechanistic analysis. So we have been at least aroused much more to understand what we are doing. If you understand what you are doing, you know where you can go. Yeah, you know where the fruit is, where the gold is waiting for you. This is what we do. So Aleria in the group, she just finished her PhD. She did a fantastic job in deciphering, essentially, this reaction from a mechanistic point of view. And we have learned a lot. And this is, I think, quite crucial if you do organic synthesis, more elaborate organic synthesis. You need to know what you're doing. You need to know why is the selectivity that you see. Why do you have that high selectivity? Why do you get a high regio, high enantiol, high diastereo selectivity? Very important. As I said, in all of our programs, we want to focus on sustainability, one way or the other. I said, you know, these vinyl carbonates, you can use them for allylic substitution reactions, but they were based on palladium. Palladium is an endangered species. Yeah, we have seen this, this fantastic new modern table of elements, so to say, yeah, or periodic table, I should say. And some of these metals are really endangered, yeah. They are quite expensive, but they're also not available in large quantities anymore. So you either have to recycle those metals, or you have to use alternatives, and this is an example how you can use alternative catalysis. In this particular case, we use cobalt and we use light, yeah. And by doing so and understanding what we're doing, because we also investigated the mechanism of this reaction, we were able to control here the diastereo selectivity. And Bart and Alex were also involved. And Bart is, by the way, at this moment, part of the Universitat de Barcelona. Yeah, so with an ERC grant. And OK, I'm not going to get into too much detail, but this also shows the great advantage you have when you get people in your group bringing in new knowledge. Yeah, so Bart was actually the person that initiated all the photocatalytic work, and we're still, I think, benefiting from that knowledge as of today. Okay, so I just want to show you probably one final example where you can use these CO2-based heterocycles in what we call now conventional chemistry, doing allylic substitution one way or the other. There are several ways of doing that. But with cobalt, you can also discover what we call new reactivity. New reactivity, maybe we should say new opportunities. Yeah, that's better. New opportunities to do synthesis. So if I would ask you to make this diene, this is a diene molecule, you would probably say, well, you know, there are some methods out there. Yeah, but these methods give these dienes in low yield. These are quite reactive compounds. But if you can make them in situ, so if you can make them and directly use them in a subsequent step, that would be ideal. And this is what we have done in this particular example. Yeah? So you can create here homolytic alcohol, so it looks quite similar to the previous slide, but actually it is different. And this is because we are using different metals and we know what we are doing. I think that combination is very, very important. Outlook. I'm not giving conclusions because that's a little bit silly, but I want to create an outlook here. So how I envision the future, not my own future, but the future maybe for the people that work in my group, people that work at ICIQ, and hopefully I can, you know, contaminate them with my enthusiasm about chemistry. So in catalyst development, I think it's crucial that we try to have a more proper way to manage
our carbon that we emit every day. Could be CO2, could be any other waste molecule that is based largely on carbon. And we have to focus on reuse of these materials. Yeah? Again, not only CO2, but all the waste that we produce. Yeah? All the waste we, plastic, for instance, contains a lot of carbon, but how to recycle that? We also need to focus on feedstock, materials that have a bio origin and that would not interfere with our food chains. Yeah? You don't want to have the food like rice. You would not like to use rice for these kind of applications because that would disturb, you know, that part of the food chain. And thereby, hopefully, increasing sustainability. Yeah? We are working so that the next generations can have the same level of, you know, well-being as we have. This is what I hope for. We also have to redesign polymers. It's not difficult to understand that the way we are disposed of our polymers and the way polymers are now degrading in our ecosystems will not have any detrimental effect. They will. But we need to understand how that works. We need to redesign polymers to make sure that we can, you know, have what we call improved carbon footprints of our chemical processes. Combined with that is easy polymer degradation. So once you don't need your plastic anymore, you want to recycle, and the plastic largely contains, you know, polymer or polymeric materials, how can we reuse those atoms? Can we go back and forth and design, you know, materials that are completely circular? And this is just a phrase. I like phrases. I like, you know, try to challenge myself, but also others. Do not ask what chemistry is to you, but what you can do for society through chemistry. I think we can agree that chemistry is very important. The education, and we heard also today, you know, that education is super important. The young generations are probably the ones that will provide the solutions that we desperately need for our sustainability problems. Two more slides. One is, this is a recent, well, recent, what is recent? A reasonably recent photo of the group. And I'd like to emphasize the quite international nature. This is what we do in science. Science is an international language. If you go to the other side of the world, you talk about carbon footprint or you talk about sustainability, people understand what you're saying. If somebody from Japan comes to me and speaks in Japanese, I would probably not understand. Well, I would not understand. Yeah? So that's the difference between our language and, let's say, languages in general. Number of collaborations, we're not going through all the details, the funding. I'm very grateful for the funding because without money, you cannot give people opportunities, younger people, to grow as scientists, as professionals. And the last slide is reserved, obviously, for those people that have contributed over the years. So in gray are basically the ones that are currently or very soon to join the group, part of the group or joining the group. And in black, basically, the people that have already graduated or are no longer part of the group, but their contribution is highly appreciated. And my last words are muchísimas gracias. Thank you very much. Molt bé. Doncs, moltes gràcies, Arian, per aquesta magnífica i entusiasta conferència. Tenim temps per alguna pregunta, si algú vol fer alguna pregunta al conferenciant. No, sí. O després. O després la gent ja vol anar cap al cava. Doncs bé, moltes gràcies, Arian, novament. I jo faré ja la cloenda de l'acte molt ràpidament. Llavors, primer dir, perquè al final m'he adonat que no hem dit en què consistien els premis, i és una placa de ceràmica, vale, que té el logo de la societat. O sigui que són individuals, vale, està feta per la ceramista, la Xus, que la coneguem des de la Junta. I en tots els casos, menys els premis d'excel·lència, són 1.000 euros que porta la concessió del premi, excepte els d'excel·lència,
perquè la societat catalana no és que estigui nadant en abundància. Llavors, quan vam decidir els premis, des del començament, els d'excel·lència vam decidir que el reconeixement era suficient per part de la comunitat i vam decidir que potser la gent més jove i en els altres àmbits seria millor destinar aquests diners. Agrair-li a la Pilar el fet de que ella hagi decidit no agafar els diners i des de la societat intentarem fer el millor ús possible d'aquesta donació que ens has fet. I ja per acabar, un parell de comentaris de coses que s'han dit durant les intervencions de tots els premiats. Si una és la Lídia, que ha comentat que al final això de la innovació docent ho feia com a hobby, doncs beneït hobby, no? És a dir, i al final les coses que es fan amb interès i perquè a un li agraden són les que acaben sortint millor. O sigui, per tant, crec que és una prova d'això. I si la Carla ha comentat que ve de família de pagesos, si som uns quants que venim de família de pagesos, i m'ha vingut al cap el comentari que va fer l'altre dia l'Estòdar, ¿vale? Estòdar és Premi Nobel, que va vindre el vam tindre aquí fa un parell de setmanes, perquè el feien doctor honoris causa a la UB, i l'Estòdar ve de farmers, o sigui, ell va explicar, ve de família de pagesos, i fins als 18 anys no va tindre electricitat. ¿Vale? És a dir, i el 2016 li van donar el Premi Nobel, per tant, sí, anem pel bon camí. ¿Vale? Dit això, anava a mirar si arribem als 1.400 seguidors al Twitter i dic, si arribem als 1.400 anem al cava, si no, però vinga, no ho miraré. Ens anem al cava, acabem aquí. Gràcies.